Mercè, sóc en Dani. He acabat fa poc l'escola de cuina i començo a treballar el mes que ve. He pensat que em podria obrir un compte nòmina. Em trucaràs quan puguis. Gràcies. El millor de tenir algú a prop és que t'escolta. A CaixaBank estem a prop per ajudar-te a fer realitat qualsevol il·lusió que tinguis. Tu i jo, nosaltres, CaixaBank. El projecte de pressupostos de la Generalitat de Catalunya per a l'any 2024 preveu una inversió de 92,5 milions d'euros a les Terres de l'Ebre. La salut, la mobilitat, les infraestructures agràries i la protecció del medi ambient centren bona part de les inversions. En l'àmbit de la salut es contemplen, entre altres, les obres d'ampliació i modernització de l'Hospital de Tortosa Verge de la Cinta i la modernització i noves inversions de l'Hospital Comarcal de Móra d'Ebre. Els pressupostos que la Generalitat preveu destinar a les Terres de l'Ebre representen 477,19 euros per habitant, una quantitat per sobre de la mitjana del país. Els col·legis d'enginyers i economistes insisteixen en dur a terme la interconnexió de xarxes entre el Consorci d'Aigües de Tarragona i la xarxa Ter Llobregat. Aseguren que només 8 mesos estaria llesta. Des de la Plataforma en Defensa de l'Ebre asseguren que és alarmant la pressió que s'està exercint per aconseguir el transvasament de l'Ebre. El Consorci de Polítiques Ambientals de les Terres de l'Ebre podrà licitar el cost total dels tractaments per a la mosca negra, després de l'aportació que farà a finals de març la Diputació de Lleida. El Copate farà enguany un total de 6 tractaments a l'Ebre i al Segre. L'escorxador de Morella assumeix des d'aquesta setmana els treballs de matança del de Tortosa, que no estava operatiu, com a conseqüència de l'incendi de fa poques setmanes. De moment són 4 els treballadors que s'han traslladat des de la capital del Baix Ebre a Morella, però no es descarta que aquest nombre acabi ampliant-se. Els organitzadors de la cursa de la Cameta Coixa de Miravet lluiten per poder-la celebrar de nou. Lamenten que des del Departament de Medi Natural no es doni l'autorització per celebrar-la, argumentant l'existència d'un niu d'àliga cuabarrada prop del recorregut. El cantautor Eric Vinaixa publica un nou disc amb el títol Les mil cares de la nit. Els 12 temes de l'àlbum giren al voltant del concepte de la nit i el conjunt és una barreja d'estils, des del rock clàssic al pop melòdic, passant per la cançó d'autor. És l'únic disc de Vinaixa que s'ha gestat íntegrament al seu poble natal, a Miravet. Benvingudes a l'Ebre Notícies. La salut, la mobilitat, les infraestructures agràries i la protecció del medi natural centren bona part de les inversions del pressupost de la Generalitat a les Terres de l'Ebre. En concret, es preveu una inversió de 92,5 milions d'euros a les Terres de l'Ebre en una trentena de projectes, entre els quals hi destaquen l'ampliació de l'Hospital Verge de la Cinta i la licitació dels trams 2+1 de la C-12. Els 92,5 milions d'euros per la Generalitat preveu destinar al territori i representen 477,19 euros per habitant, per sobre de la mitjana del país. Si miren les xifres per comarca, serien 599,45 euros per habitant al Baix Ebre, 298,08 euros al Montsià, 668,95 euros a la Ribera d'Ebre i 342,54 euros a la Terra Alta. El pressupost de la Generalitat per a 2024 preveu destinar més de 88 milions d'euros en inversions a les Terres de l'Ebre, una xifra que ha augmentat fins a un 77% respecte a l'any passat, quan es van destinar prop de 50 milions d'euros al territori, uns pressupostos que s'han dividit en 4 eixos. Que ens porten a un increment respecte a l'any passat de pràcticament el 77% d'inversió real, de 49 milions, pràcticament 50 milions de l'any passat, passem als 88 milions este 2024. Si aquí incorporem les transferències de capital i el romanent d'infraestructures, arribem als 92 milions i mig d'inversió total a les Terres de l'Ebre ja territorialitzada. I el pressupost es reparteix en 4 eixos, no? Un que és clima i equilibri territorial, un altre que és benestar i serveis públics, un altre que és transformació econòmica i recerca i un altre que és cultura i llengua.
Una de les inversions més importants prevista dintre d'aquests pressupostos és la de les obres d'ampliació de l'Hospital Verge de la Cinta de Tortosa. En concret, serà una partida de 16.400.000 euros que després es complementarà amb més partida econòmica el 2025, just l'any en què es preveu tenir finalitzada l'obra. En l'àmbit sanitari també es destinaran prop de 3 milions d'euros en les obres de modernització de l'Hospital de Móra d'Ebre. La partida, no la més important en quantia, però sí que té un impacte, és la de l'ampliació de l'Hospital Verge de la Cinta, en 16.400.000 euros corresponents al 2024. Després se complementaran en més partida econòmica el 2025, que és l'any que preveiem acabar l'ampliació de l'hospital. El delegat del govern a les Terres de l'Ebre també ha volgut destacar altres projectes que s'inclouen dintre aquests pressupostos, com la licitació dels tres trams del 2+1 de la C-12, els que aniran d'Amposta a Vinallop, de Vinallop a Tortosa i de Tivissa a Móra la Nova. També hi haurà una partida de 6 milions d'euros que es destinarà a l'estratègia Delta i 6.800.000 euros per a les obres del regadiu Xerta-Sénia. A més, també s'invertiran 350.000 euros en treballs d'assistència tècnica al Pla Director Urbanístic de l'Activitat Econòmica del Catalunya Sud i 1.700.000 euros per continuar amb el desplegament de la fibra òptica a tot el territori. Un pressupost equilibrat a nivell de territori, on el pressupost per càpita a les quatre comarques és clarament superior al pressupost per càpita de la mitjana del país. Per tant, uns pressupostos que, si em permeteu, a nivell d'inversió discriminen clarament en positiu a les Terres de l'Ebre. Des de la delegació del govern a les Terres de l'Ebre han volgut destacar que hi ha diferents projectes plurianuals que començaran aquest 2024 en els que es consolida una inversió per al 2025, 2026 i 2027 de 65,6 milions d'euros. Els col·legis d'enginyers i economistes tornen a insistir en el transvasament de l'Ebre a Barcelona. Ara han assegurat que la interconnexió de xarxes es podria fer en 8 mesos, que consistiria en construir una canonada de 65 quilòmetres entre el Consorci d'Aigües de Tarragona i el sistema Ter Llobregat. Tot i això, el govern català es continua mostrant contrari. Els enginyers i els economistes tornen a posar sobre la taula la interconnexió de xarxes, ara per avisar que les obres podrien estar fetes en només 8 mesos. L'Observatori Intercol·legial de l'Aigua, una comissió que integra diferents col·legis professionals, defensa la rapidesa en l'execució de l'hipotètic projecte. Consistiria en construir una canonada per portar aigua de l'Ebre a l'àrea metropolitana de Barcelona, connectant el Consorci d'Aigües de Tarragona amb el sistema Ter Llobregat. Tot això, el govern continua en la mateixa línia i rebutja el projecte. Com a govern, evidentment, bueno, a mi una interconnexió de xarxes em sembla una falta de respecte absoluta a les Terres de l'Ebre. Per tant, hi ha aquella gent que ja fa molts anys que pensa en la interconnexió de xarxes com una solució estructural a la gestió hídrica del país, aprofiten qualsevol oportunitat, i ara, lògicament, n'és una, per intentar perpetuar un model de gestió de l'aigua del país que va absolutament, que col·lisiona en el model que tenim l'actual govern, un model respectuós en tot el país i un model on mai contemplem el trasbassament d'aigua entre diferents conques com a solucions estructurals per a garantir l'aigua de tots els usos, no només de l'ús de boca, de l'ús de boca, de l'ús agrari, de l'ús industrial, del turístic, de l'ambiental, de tots els usos de l'aigua s'han de poder garantir sense trasbassar aigua entre diferents conques. Qui també rebutja frontalment una hipotètica interconnexió de xarxes és la Plataforma en Defensa de l'Ebre, qui creu que és alarmant la pressió que s'està exercint per aconseguir el transvasament de l'Ebre. Ens alarma moltíssim que, en vez de buscar solucions clares, directes i pròximes, estiguin venent la moto d'una obra o d'una infraestructura que tardaria, anant molt ràpid, anys en poder-se fer, no? I això ja fa anys que va, i és cansí. A la gent de les Terres de l'Ebre ens ha d'alertar que aquesta pressió augmentarà i que d'alguna manera haurem de fer front contra ella. A més, des de la Plataforma en Defensa de l'Ebre alerten que hi hauria un problema jurídic per poder portar aigua fora de la demarcació de Tarragona i que no se podria aconseguir fins l'any 2027 quan se revisen els plans hidrològics. El cabal del riu Ebre ha continuat augmentant este dijous i s'ha arribat gairebé als 1.100 metres cúbics per segon. Hi ha un nivell de 3,7 metres. Unes avingudes provocades pel desembassament del pantà de Mequinensa per tal d'absorbir les pluges provinents de les capçaleres dels rius. Tot i això, des de la Plataforma en Defensa de l'Ebre asseguren que aquesta aigua no és suficient per salvar el delta i recorden que durant 10 mesos a l'any el riu no desemboca al mar.
La imatge del riu Ebre des de Tortosa d'estos dies és la d'un riu ample i cabalós, i és que el pantà de Mequinensa està desembassant aigua per absorbir l'avinguda prevista a causa de les pluges al nord de la península. Però l'altra realitat és que durant bona part de l'any el nivell de l'aigua de l'Ebre no arriba a un metre al seu pas per Tortosa. Per això, des de la Plataforma en Defensa de l'Ebre asseguren que amb les imatges que surten als mitjans de comunicació i a les xarxes socials se pretén generar un estat d'opinió per tatxar la gent de les Terres de l'Ebre d'insolidària quan se relacionen amb la sequera que viu la resta del país. D'alguna manera se'ns vol presentar a la gent de les Terres de l'Ebre com a insolidaris, com a poc col·laboradors en la problemàtica que hi ha al centre de Catalunya. Per tant, s'aprofita qualsevol circumstància que passi el riu al marge de per què passa, al marge de l'objectiu o l'argument objectiu, per a crear un estat d'opinió que sigui desfavorable contra nosaltres, amb la qual cosa dificultarà tot el que farem per a defensar el que seria l'estabilitat del riu, el delta i un canvi de gestió de l'aigua. Des de la Plataforma en Defensa de l'Ebre denuncien que el riu durant 10 mesos a l'any no desemboca al mar, per això asseguren que la crescuda actual és un fet puntual. L'Ebre durant 10 mesos a l'any no desemboca al mar, se queda entremig. Això és un episodi puntual i temporal que ojalà durés molt de temps, però que no durarà. El que ens preocupa és que se vulgui utilitzar com a imatge en contra de la gent del territori. No som insolidaris. El que passa és que som gent responsable que apostem per un model de país diferent amb el qual la gent de les Terres de l'Ebre tinguéssim la igualtat d'oportunitats que la resta de Catalunya. I el riu és fonamental per temes mediambientals, econòmics i d'identitat. La previsió de la Confederació Hidrogràfica de l'Ebre és que el cabal al seu pas per Tortosa se mantingui estable en els pròxims dies i que no augmenti més. El Congrés dels Diputats ha aprovat una moció de Junts per Catalunya per incloure la taula de consens pel Delta de l'Ebre en les reunions bilaterals entre l'Estat i la Generalitat. Aquesta és una de les reivindicacions de fa més temps de la taula. Xavi Curto, portaveu de la taula de consens, ha recordat en declaracions a Delta.cat que des de la visita de la ministra de Transició Ecològica, Teresa Ribera, a Sant Jaume d'Enveja, ara fa un any, l'Estat i la Generalitat s'han reunit almenys un cop de forma bilateral. Ara confien que els puguin convidar a la propera reunió. Semblava que quedava molt clar que la petició, des dels seus inicis de la taula, de participar de manera tripartita, es portaria a cap. I no podem dir que hagi sigut així. Cal recordar que això era una de les iniciatives incloses en els grans objectius de la taula, no? Perquè sempre enteníem que sense l'actuació conjunta de l'Estat, de la Generalitat i del territori, era impossible actuar al Delta, que és molt complicat d'actuar. I bueno, la nostra sorpresa és que vam estar anys, un any o dos, deixant-nos la pell perquè almenys Estat i Generalitat poguessin parlar entre ells, que això ja se'ns ha oblidat, perquè és que ni es parlaven. Ens va costar molt, vam estar molt contents i va arribar un moment que sí que ja parlaven entre ells, però llavors ens havien exclòs a la taula, no? Al territori. I pues, va començar una altra pelea, que és recordar-los que la idea original era un tripartit, si no, res es podrà fer. A més de la taula, consideren urgent que es reunisca de nou esta comissió bipartida, ja que creuen que hi ha novetats importants que ho justifiquen. Recorden, per una banda, que la Generalitat segueix avançant amb l'estratègia Delta i, per altra, tota la incertesa generada pels expedients d'atermenament i la sentència del Suprem que declaren nula la modificació de la llei de costes aprovada el 2022. Que des de la taula el que entenem que s'ha de fer primer és protegir i no només protegir, sinó intentar recuperar el terreny que s'ha perdut durant més de 30 anys. No? I a partir d'aquí, una vegada recuperat el terreny, doncs, efectivament fer les delimitacions que per llei toquen. Clar, si ho fem al revés, estàs donant per entès que ja no es pensa recuperar el frontal de platja perdut. Respecte a l'actual context polític a Madrid, la taula de consens reconeix que el fet que els partits catalans tinguin més capacitat d'influència a esta legislatura per l'aritmètica parlamentària afavoreix els interessos de la taula. Els alcaldes del Baix Camp i el Priorat reclamen que la Secretaria Tècnica del Fons de Transició Nuclear tingui dues seus, una a les Terres de l'Ebre i l'altra al Baix Camp. La Generalitat havia delegat aquesta decisió a l'IDC, però des del Camp de Tarragona qüestionen que este organisme, que aglutina les quatre comarques ebrenques, tingui la capacitat per respondre sobre els interessos de les dues demarcacions i posen en dubte la seva representativitat.
Els alcaldes del Baix Camp, el Priorat, amb el suport de la Cambra de Comerç de Reus i Pimec Baix Camp, s'han reunit a l'Hospitalet de l'Infant per reclamar que la Secretaria del Fons de Transició Nuclear tingui dos seus, una per a les comarques de l'Ebre i una altra per al Camp de Tarragona. Des de la Conselleria d'Empresa i Treball s'ha delegat en l'IDC, l'Institut per al Desenvolupament de les Comarques de l'Ebre, la Secretaria Tècnica del Fons, però els alcaldes de l'àrea nuclear de Vandellòs qüestionen la decisió i argumenten que l'IDC és un organisme que vella pel desenvolupament de les quatre comarques ebrenques. Els alcaldes posen en dubte la seva representativitat i demanen una segona seu de la Secretaria Tècnica que velli pels municipis nuclears del Camp de Tarragona. Nosaltres proposarem a l'òrgan de govern del Fons de Transició Nuclear i al mateix secretari d'Empresa i Ocupació, l'Albert Castellanos, que nosaltres proposem que hi hagi dues seus de la Secretaria Tècnica, una a les Terres de l'Ebre que representi a les Terres de l'Ebre i una altra que sigui aquí al Baix Camp per representar les altres quatre comarques. No? I llavors el que no quedi molt clar que el que nosaltres no volem cap confrontament territorial, al contrari, que poden ser el alternatives. A la vegada, des del Baix Camp proposen que la Cambra de Comerç de Reus s'encarregui de coordinar les dues secretaries tècniques i que pugui vetllar pel compliment del reglament a les dues àrees nuclears. La Cambra de Comerç de Reus és qui aglutina el màxim de comarques dels fons que optem pels fons de transició nuclear, els màxims municipis, i a més té les tres centrals nuclears. I per tant, doncs, pot ser l'òrgan, no? Mario, qui pot vetllar perquè les dues seus de la Secretaria Tècnica siguin equilibrades i s'actuï igual de la mateixa manera a l'hora de triar els projectes finalistes a optar amb aquests fons. Els municipis del Baix Camp ja han proposat les seves demandes al secretari d'Empresa, Albert Castellanos, i portaran la petició davant de l'organisme de governança el proper 9 d'abril. El Departament de Territori ha iniciat el procés participatiu previ a la redacció del nou Pla Director Urbanístic d'Activitat Econòmica que ha de reordenar i potenciar l'àmbit industrial del polígon Catalunya Sud. Les reunions han començat esta setmana als dos municipis implicats, a Tortosa i a l'Aldea. A la capital del Baix Ebre s'ha celebrat este dimecres amb veïns i veïnes i personalitats del món econòmic i social. Després de les sessions informatives, als dos municipis es presentarà l'informe de conclusions a l'equip redactor del projecte. Per això se fan aquestes sessions on s'explicarà de quina manera s'ha de portar a terme aquest procés de participació, on podran acudir-hi des del mateix veïnat, des de diferents agents econòmics com les mateixes associacions empresarials, sindicals o també qualsevol altre tipus d'entitat, perquè l'objectiu, com us comentava, és buscar el consens i que, per tant, la reordenació d'aquest àmbit tan important i també el seu creixement en més de 670 hectàrees se pugui fer de manera consensuada i participada. Diguéssim, és una mirada endavant, més enllà de satisfer la necessitat, la urgent necessitat de satisfer aquest tipus d'oferta de sòl d'activitat econòmica de gran format, sobretot té en compte el futur, no el futur, el present, la situació climàtica d'emergència ambiental en la qual estem sumesos i que, per tant, doncs, a pensar doncs, que, evidentment, la millor manera de descarbonitzar, doncs és pensar en la mobilitat. La Diputació de Tarragona prioritzarà els municipis més petits a l'hora de repartir les subvencions del nou Pla d'Ajudes Econòmiques pels pròxims 4 anys. L'impuls d'IPTA, dotat quasi de 150 milions d'euros, es basarà en la discriminació positiva. Els municipis de menys de 50 habitants, per exemple, s'enfilaran fins al 500.000 d'euros fins al 2027. Com menys habitants tingui un municipi, més diner rebrà per habitant del Pla d'Ajuda Econòmica i Tècnica de la Diputació de Tarragona. I és que l'impuls d'IPTA, que aportarà 148 milions i mig als 190 municipis de la demarcació en els pròxims 4 anys, tindrà la discriminació positiva com una de les principals potes. Això vol dir que quasi el 90% dels municipis, és a dir, els menys poblats, per sota de 10.000 habitants, s'enduran 130 milions. El despoblament s'incorpora com a criteri prioritari i se suma a altres criteris que ja hi havia en el Pla de Cooperació anterior, el PAM. Per tant, ara, el nostre suport de cara a la salut pública, de cara a la transició energètica, de cara a la cultura, discriminarà positivament
tenint en compte aquells municipis més petits i més despoblats. A tall d'exemple, el contrast entre una població molt petita, com Senan, i la capital, Tarragona, serà majúscul. Tarragona, que supera els 135.000 habitants, s'endurà poc més de 2 milions d'euros, a raó de 15 euros amb 40 cèntims per habitant. Senan, amb menys de 50 habitants, s'enfilarà fins a gairebé a mig milió d'euros, perquè es destinaran uns 10.500 euros per persona. Amb tot, el pla es desmarca de les clàssiques convocatòries de subvencions. Els municipis no hi hauran d'aplicar, sinó que ja se'ls reserva la dotació econòmica a repartir en 4 anys. Això sí, hauran d'anar tenint el vistiplau de la Diputació projecte a projecte. Això és un pas endavant molt important, perquè això mai havia passat. És a dir, que el gruix principal de les subvencions de la Diputació les sàpigues a 4 anys vista, això és un privilegi. Aquests que vam entrar fa 7 o 8 anys en política municipal, la realitat era una altra. La Diputació prioritzarà aquells projectes destinats a la transició ecològica, a la salut pública i a la cultura. De moment, tot plegat s'ha de posar entre parèntesi, ja que s'haurà d'aprovar el ple del mes d'abril. Si no hi ha cap entrebanc, com és d'esperar, els consistoris podrien començar a rebre subvencions ja durant el segon semestre d'aquest 2024. Al llarg d'este 2024, el Consorci de Polítiques Ambientals de les Terres de l'Ebre, el COPATE, començarà a desplegar diferents actuacions en el marc del Pla de Sostenibilitat de Turisme en Destinacions. Es tracta d'una iniciativa que pretén promocionar el territori com a reserva de la biosfera i que compta amb una subvenció de 3 milions d'euros atorgada pel Departament d'Empresa i Treball. En aquest sentit, cal recordar que en els pressupostos del COPATE per enguany també hi ha una partida dotada en 1,3 milions d'euros per a aquestes actuacions. Entre les actuacions previstes cal destacar l'ampliació de la via verda del carrilet fins a Amposta o actuacions a les estacions de Bot i Horta de Sant Joan de la via verda de la Vall de Zafán. I ara estem esperant que tots aquells actors en els llocs on se farà la inversió ens passin el projecte. Estem parlant, grosso modo, del Consell Comarcal del Baix Ebre en l'ampliació de la via verda des de la via verda del carrilet que s'amplia a Amposta, les estacions de la via verda de Bot i d'Horta de Sant Joan i diversos projectes petitets. Estem esperant que ens donin aquest projecte en una mica d'urgència, no, també s'ha de dir, perquè s'ha de justificar un 30% abans de finalitzar l'any i encara no hem rebut cap projecte per a poder fer les licitacions i començar aquestes obres i anar justificant tota la subvenció perquè té uns terminis i se'ns estan tirant damunt. Continuem parlant del COPATE perquè la Diputació de Lleida li ha confirmat la seva participació en el finançament dels tractaments contra la mosca negra a la comarca del Segrià. La Diputació té previst fer properament una modificació de crèdit per aportar els 40.000 euros corresponents als tractaments fets l'any 2023, als quals se sumaran uns altres 90.000 euros corresponents a les despeses dels tractaments que es faran al llarg d'enguany. Això permetrà tramitar la licitació del 100% del producte necessari per a realitzar els 6 tractaments que caldrien per combatre aquesta molesta plaga que afecta sobretot a l'estiu a les poblacions riberenques de l'Ebre i del Segre. L'escorxador de Tortosa ha traslladat la seva activitat a Morella després que l'edifici quedés calcinat el passat 5 de febrer per un curtcircuit. L'escorxador de Morella assumirà l'activitat del tortosí fins que es pugui habilitar un nou espai a la capital del Baix Ebre. L'escorxador de Morella assumeix des d'aquesta setmana els treballs de matança del de Tortosa, el qual va patir un incendi fa poques setmanes. Després de diverses reunions i visites per avaluar la capacitat de l'escorxador Morella, Car Natural i l'empresa que gestiona el del Baix Maestrat van arribar a un acord. Ells han buscat una nave allí baix d'una empresa que càrnica allí baix, i bueno, vaig i us ho descargo allí tot i ells d'allí ja s'ho distribuïssin, s'ho repartissin com s'ho tinguin que fer. Per poder assumir el volum de feina de l'escorxador de Tortosa s'han establert 2 dies de matança per a cadascun. I el que és el matadero com a tal pot matar tots els dies de la setmana, el que és el matadero com a tal, per poder. El que passa que la nostra empresa, pues bueno, tenim 2 dies de matança estipulats de normal, que són dilluns i dimecres, en el qual matem pues, de tot. Ells ho utilitzen divendres i dissabte. De moment són 4 els treballadors que s'han traslladat des de la capital del Baix Ebre a Morella, però no es descarta que aquest nombre s'amplie. El que tampoc és cert és el temps que hauran de fer ús de l'escorxador Morella, pel qual de moment s'ha signat un acord de 2 anys.
La Ràpita intentarà recuperar les festes taurines durant les festes del Carme al mes de juliol. Els actes taurins del Carme s'havien començat a celebrar als anys 60 i fa dues dècades que es van deixar de fer. A partir de la proposta de dues entitats taurines, el consistori ha iniciat els tràmits i el ple municipal ha aprovat les dates en què es demanarà tornar a fer bous. La proposta es va aprovar per unanimitat. Ara l'Ajuntament traslladarà la petició a la delegació del govern per fer tres tardes de bous i un capllaçat durant la festivitat del Carme. A més, el ple també va donar suport a la proposta de la penya de bou capllaçat perquè la Ràpita aculli l'any que ve el Congrés Estatal de Bous de Corda. Parlem d'una de les festes més arrelades a la nostra ciutat que a poc a poc es va anar perdent. Des de que vam entrar al govern municipal teníem molt clar que el nostre objectiu era recuperar aquestes festes tradicionals, no perdre els nostres orígens, les nostres arrels i poder tornar a recuperar aquests actes taurins a les festes de la Mare Déu del Carme. Hem de dir que és de l'any 1978 que es van celebrant i ara portàvem quasi gairebé 20 anys que se pogués celebrar aquests actes taurins a les festes del Carme i gràcies a la iniciativa de el que són aquestes dues associacions taurines, juntament amb l'esforç del govern municipal, intentarem que aquest 2024 sigui una realitat. Miravet no podrà recuperar l'emblemàtica cursa de la Cameta Coixa a causa de l'existència d'un niu d'àliga cuabarrada en el seu recorregut. L'any passat, des de l'organització, van decidir canviar les dates i celebrar-la al mes d'octubre, però la coincidència amb altres esdeveniments esportius va fer que baixés molt la participació. Ara, com a alternativa, s'està preparant una cursa d'orientació pel municipi. Algú, suposo que des d'un despatx de Barcelona o des d'algun lloc que no té res a veure amb la realitat del territori, va decidir que anidava l'àguila cuabarrada per un entorn on passava la cursa de la Cameta Coixa. Llavors van decidir que la cursa no es podia fer. L'alternativa que els van donar és a l'octubre, però clar, què passa a l'octubre? A l'octubre tenim la Ultra Pirineus, la cursa de no sé on, la cursa de no sé quantos, i de 600 corredors apuntats a Miravet, que era una festada magnífica, doncs, bueno, van fer 150 a l'octubre. Han reconvertit la cosa en una cursa d'orientació, que jo no tenia ni idea de que això existia, però ja tenim inscripcions i sembla ser que, això serà el mes de març, finals de març, sembla ser que té molta acceptació, optaran per esta alternativa. El cantautor de Miravet, Eric Vinaixa, ha publicat el seu nou disc, Les mil cares de la nit. Totes les cançons d'aquest àlbum representen un aspecte diferent del concepte nit. A més, és el primer treball de l'artista que s'ha creat en la seva totalitat a Miravet, ja que fa més de dos anys que va marxar de Barcelona per tornar a viure al seu poble natal. Les mil cares de la nit és el setè disc del cantautor de Miravet, Eric Vinaixa, i el cinquè que publica en solitari, i sona així. Busco el sentit de la vida entre el poder dels acords. És un homenatge a la nit. Les mil cares de la nit és un homenatge a la nit. Soc un animal nocturn. Nocturn vull dir que els meus bioritmes a la nit és quan estan més desperts, més vius. Vaig com dues o tres hores retrasat a el que és la societat normal. I llavors, parlar de la nit, de les diferents perspectives, de les diferents accepcions de la paraula nit, me venia molt de gust i al tornar a Miravet he pensat que seria una bona idea. A nivell musical és un disc molt meu, a la línia dels discos que faig en solitari, on veus de la música que ma mare tota la vida, que és el rock dels anys 70, el rock més estonià, més dels Black Crowes, els Aerosmith, la música pop més melòdica, música pop molt elegant, música soul, una mica de blues, música d'autor, música de pinzellades clàssiques. Tot això es barreja on van confluint en les cançons. Aquest és el primer disc que l'Eric Vinaixa crea al 100% des de Miravet, ja que fa dos anys i mig que va decidir marxar de Barcelona per tornar a viure al seu poble.
Després d'una pandèmia i de 25 anys a Barcelona, sentia que el temps a Barcelona s'havia acabat. Barcelona la trobo una ciutat molt emmalaltida, la gent està com molt estressada, normal, donat el ritme de vida, els preus, el caos que hi ha, i vaig decidir marxar a nivell familiar, fer un canvi, tornar als arrels, a casa meva, a més aquest estudi en aquestes vistes, i volia també que, doncs, que ma filla visqués la vida d'un nen de poble com he viscut jo. Després d'exaurir les entrades a la sala Luz de Gas dins del marc del festival Barna Sants, Vinaixa també ha venut totes les entrades del segon concert de presentació del disc, que es farà a Móra d'Ebre el 10 de març. I amb Eric Vinaixa i les mil cares de la nit, posem ja el punt i final al nostre informatiu d'avui. Com sempre tenim aquí Dani Camacho, que ens oferirà un avançament del temps. Sembla que el vent ha parat. Sí, bueno, ha parat una mica, més que ha parat, ha baixat una mica la intensitat, però demà, divendres, ens torna a passar un nou front que tornarà a augmentar la velocitat del vent i també podria donar algunes precipitacions, més que res, a la zona del port i també a la Terra Alta. Ara ho ampliem a l'espai del temps. Gràcies, Dani. Quina llàstima. Sembla que el vent no ens vol abandonar. Que passin molt bon dia i ens retrobem demà. Hola, què tal? Com diem, el vent que ha protagonitzat aquesta setmana ha anat perdent una mica d'intensitat, però ha continuat bufant a les Terres de l'Ebre. Algunes ratxes de vent que han superat els 60-70 km/h. Localitats on normalment sol bufar, com el Perelló o el Mas de Barberans, però també a Benissanet, Horta i Sant Joan, ho han posat al voltant de 40 km/h. Avui ha estat un dia d'impàs, ja que estem a l'espera d'un petit front que ens passarà entre la matinada d'avui i el divendres. Esta tarda anirà augmentant la nuvolositat i de cara a la nit no descartem algun ruixat, sobretot a la zona del port i també a la Terra Alta, però també podrien caure quatre gotes arreu de les Terres de l'Ebre. En principi, no s'esperen grans acumulacions, però sí que podrien arribar a registrar-se entre 5 i 10 litres per metre quadrat en municipis de l'interior. Com diem, a partir de la matinada ens creuarà un front que ens deixarà una mica d'aigua, però també vent que tornarà a augmentar la seva força. Per això el Servei Meteorològic de Catalunya ha tornat a activar els avisos per vent al Baix Ebre i al Montsià. Per la resta, temperatures que quedaran una mica frenades i se quedaran al voltant dels 17 o 18 graus al migdia. I les mínimes, que també se mantindran força suaus. I la tendència, com diem, a la baixa de les temperatures se mantindrà tot el cap de setmana. Dissabte, màximes que no sobrepassaran els 15 graus, tot i que no s'esperen precipitacions. Diumenge també continuaria baixant la temperatura, inclús per baix del que seria habitual per aquesta època de l'any. I avui acabem amb una imatge del riu Ebre al seu pas per Tortosa. Com ja han sentit durant l'informatiu, passen més de 1.000 metres cúbics per segon. Tot i això, voldríem que aquests episodis duressin més i no, com estem acostumats a veure'l durant la majoria de l'any, amb menys d'un metre de nivell. I amb això acabem. Fins demà.